Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. Bona nit, bones festes! Ho, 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 ho! Estic tan content d'estar aquí a Martorell. De debò que sí. Cada any vinc i m'ho passo genial. Em venen a veure molts nens i a mi els nens és que m'encanten. I venen i m'abracen. Oh, sóc tan feliç! Santa Claus ha fet un llarg viatge, però ja es troba a Martorell. Ha fet una parada al barri de la vila per rebre els nens i nenes que s'han apropat a fer-li una visita i deixar les seves cartes. Un d'ells ha sigut el simpàtic Alan, el qual ha terminat fent-se molt amic del Pare Noel. Bien. Súper bien. ¿Sí? Sí. Sí, muy simpático. Y muy feliz. I el que ja ha fet arribar la seva llista de joguines. Y también he pedido un T-Rex de Hot Wheels que atrapaba los coches con su boca. Pero también he pedido unos Raptin, son pulseras dinosaurio, que repiten todo. Un coche de Super Teens, que es... Ay, no, una jaula de Super Teens que vienen dos y yo tenía uno del agua y me ha perdido en una parte que no lo encuentro. I parlant de joguines, Santa té una mica d'embolic en aquests últims anys. Els nens demanen de tot. De fet, demanen coses que jo ni sé el que són. Hi ha unes coses tan rares. Aquells temps que et demanaven una nina i una pilota... Ui, no. Em demanen una cosa que es diu un dron, que no sé ni què és. I patinets, però elèctrics, perquè es veu que ara això de fer exercici donant-li al peu ja no es mola. Ha de ser elèctric. I dic jo, mare de Déu, què passarà en aquesta ciutat amb tots els nens corrents cap amunt i cap avall amb el patinet elèctric? Tot això no s'oblida de la seguretat vial. Això sí, ja els dic que si els deixo un patinet elèctric també han de portar casc, coderes i genolleres, perquè això és perillosíssim. Respecte als nens i nenes martorellenques, Santa ha tingut unes paraules per ells i també pels adults. Bueno, com sempre hi ha de tot. Però vaja, això de que els nens s'han de portar molt bé, això és un mitos. No hi ha pràcticament cap nen que sempre es porti molt bé. No seria un nen ha de ser entremaliat, i ha de ser mogut, i ha de riure, també i ha de fer les coses que ha de fer un nen. No? Vaja. I el desig de Santa Claus pel proper 2020 és... Pel 2020, Santa Claus demana poder seguir venint a Martorell amb els nens martorellencs, que m'encanta. Soc tan feliç aquí. Avui finalitzem amb un missatge molt especial de part del petit Alan i de tot l'equip que forma part de Martorell Televisió. Feliz Navidad.